L'altre dia vos explicava la situació delicada del pressuposti del Consell General d'Aran. Avui he volut dir a l'Artiga de l'In, jo a Ribera, força estimada a tutti els aranesi, també aquesta obra que en aquest moment s'està en parcatge de just de l'ermita. Cregui que a un polític se l'ha d'exigir el sentit de l'oportunitat, de com i de quina manera decidim les inversions amb els diners públics. Aquesta és una obra que hi haurà un retorn molt baix, perquè la utilització d'aquest parcatge serà tot just de 15 o 20 dies al long d'Aran. Per tant, 400.000 euros d'inversió en aquest parcatge ens sembla una manca de sentit de l'oportunitat. Avui els diners les cal destinar a aquelles qüestions que són realment importants, especialment a les persones. Per tant, jo volia avui així, en aquesta Artiga de l'In, en aquesta ribera de l'Artiga de l'In, prendre un compromís amb vosaltres. El compromís de saber prioritzar les inversions del nostre país, el compromís d'estar molt cuidadós en quina forma i de quina manera invertim els diners públics, que són diners de tothom.